Quin goig veure aquesta sala tan plena. Encara ens en falten dos o tres que estan recollint les acreditacions, però començarem per intentar anar puntuals tota la tarda. Benvinguts al vuitè simpòsium europeu del laboratori clínic i la indústria del diagnòstic in vitro. L'Associació Catalana de Ciències del Laboratori Clínic organitza aquests simpòsiums en freqüència bianual des de fa 14 anys, Enguany està dedicat a les anàlisis prop del pacient. Vull expressar en primer lloc el nostre agraïment a l'Associació Catalana de Ciències del Laboratori Clínic i a la Societat Catalana de Biologia que coorganitzen aquesta edició del simpòsium. També vull expressar el nostre agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans, institució acadèmica centenària que ens acull en les seves instal·lacions el comitè organitzador que fa més d'un any que treballa en els continguts científics, el Xavier Navarro, Josep Maria Simó, Anna Pedrós, Ariadna Pedró i Anna Sancho, que els teniu tots aquí a les primeres files. El meu agraïment a la Maria Àngels Gallego i la Maite Sánchez, que des de la secretaria tècnica han vetllat pels més petits detalls. I els membres corporatius i col·laboradors puntuals que amb les seves aportacions han fet possible aquest acte, Abbott, Alere, Beckman Coulter, Biorat, Menarini, Radiometer, RAL, Roche, Sarsted, Siemens, Werfen, Waters i el Col·legi de Biòlegs de Catalunya. També donar les gràcies als 23 ponents que de manera altruista han acceptat participar en aquest simpòsium i compartir amb nosaltres els seus coneixements i experiència. I a tots vosaltres, per ser aquí, amb la intenció de participar en els debats i fer-los enriquidors. Benvinguts, doncs, a aquest magnífic espai, la Casa de Convalescència, seu de l'Institut d'Estudis Catalans. La Casa de Convalescència, com sabeu, forma part del conjunt sanitari de l'Hospital de la Santa Creu, que és un dels més antics d'Europa. Es va posar la primera pedra de l'hospital el 1401, quan encara no es coneixia l'existència dels microorganismes, però la gent moria de pesta negra, L'hospital va servir per unificar i modernitzar els sis hospitals que hi havia aleshores a Barcelona i va ser l'únic hospital de la ciutat durant cinc segles, fins que es va traslladar al recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau, a principis del segle XX. L'antic Hospital de la Santa Creu ens queda aquí al costat. Actualment és la seu de la Biblioteca de Catalunya. La Casa de Convalescència, on ens trobem ara, és un edifici del segle XVII, ja heu vist que forma un claustre de dos pisos a l'entorn d'un pati central. En aquest claustre tenim instal·lada l'exposició comercial on podreu veure diverses solucions tècniques per fer anàlisis prop del pacient. Durant les pauses d'aquesta tarda i demà, amb el cafè a la mà, us recomano que aprofiteu per acostar-vos a l'escultura de Sant Pau, que està al mig del pati, obra de Lluís Bonifaci el Vell, i observeu també les magnífiques ceràmiques vidriades que hem agafat com a emblema d'aquest simpòsium. També són dels segles XVII i XVIII. Destaca el recinte, a l'entrada del recinte el cicle de vida de Sant Pau, obra de Llorenç Passoles, i també haureu vist pujant per l'escala la magnífica arrambador de rajoles de ceràmica que hi ha tot al voltant. Totes aquestes referències a Sant Pau són per honrar el mecenes Pau Ferran, va fer possible la construcció d'aquest edifici. I si us hi fixeu també, això és com un joc de pistes, busqueu i trobareu les ferradures que hi ha per tot l'edifici eh, que commemoren l'escut d'armes de eh, Pau Ferran. Les trobareu en algunes rajoles i fins i tot a les portes, a veure si les trobeu. Durant el dinar de demà tindrem ocasió de passejar pels jardins de Mercè Rodoreda, que estan aquí al davant. Són els jardins penjants Uh, uns dels pocs que hi ha a Barcelona, i es uh, trobarem plantades les plantes mediterrànies que li agradaven a l'escriptora i que menciona les seves novel·les, com la plaça del Diamant, el carrer de les Camèlies o Mirall Trencat. En aquesta sala Prat de la Riba és on tindran lloc les sessions i aquí podem gaudir dels tapissos flamencs del segle XVI, entre els quals destaquen els que formen part de les escenes dels amors de Mercuri i Erse, que recull Ovidi a la metamorfosi, Aquí podeu veure Mercuri intentant entrar a visitar Erse i com a Glaurus li impedeix l'entrada. A Glaurus posteriorment es va convertir en pedra negra per culpa de l'enveja que l'havia estat corroint. I allà la cosa acaba bé i teniu eh, la, el llit nupcial on eh, Mercuri i Erse, després d'un casament, evidentment, tal com Déu mana, poden accedir hem organitzat una visita privada al recinte de la Casa de Convalescència pels ponents, com a gest d'agraïment, petit gest d'agraïment per la seva dedicació. I aquesta visita es farà aquesta tarda, quan acabem la taula de debat. Benvinguts, doncs, al vuitè simpòsim europeu dedicat a les anàlisis prop del pacient. En aquesta mateixa sala, aquí on estem, es recuperaven els malalts fa 400 anys, Allà darrere queda la capella on pregaven per la seva recuperació. Com han canviat els coneixements i les atencions sanitàries des d'aleshores. L'evolució va acompanyada indefectiblement de canvis i en la conferència inaugural l'Ester Solà ens parlarà de com afrontar-los. En aquests dos dies veurem com la tecnologia actual permet obtenir resultats analítics de qualitat ràpidament prop del pacient, Escoltarem les experiències dels professionals sanitaris i les estratègies que segueixen per assegurar la qualitat i debatrem sobre el paper que ha de tenir el laboratori clínic en aquest camp. I en la darrera taula mirarem cap endavant, fent una ullada a les tecnologies emergents de la mà de la universitat i la indústria, imaginant l'assistència sanitària del futur. Benvinguts a un simpòsium que vol reunir la tradició amb la innovació, al laboratori, amb la indústria i la universitat i la clínica. Benvinguts a un simpòssim pensat per fomentar el diàleg i les relacions internacionals. En els debats, però també en l'exposició, en les pauses, al dinar, al sopar, tindrem ocasió de conèixer altres professionals i conversari. Tant de bo que forgem relacions perdurables. Com deia Martí i Pol, vinc de molt lluny i vaig lluny encara ple de somnis i llum. Donem, doncs, per inaugurat el vuitè simpòsium i començarem la primera, la, la conferència inaugural de la mà de l'Ester Solà, que és directora de Persones i Valors del Banc de Sang i Teixits i ens parlarà de com afrontar el canvi. Amb vosaltres, l'Ester Solà. En primer lloc, agrair als organitzadors doncs, que em doneu aquesta oportunitat de que pugui aquí parlar per tots vosaltres i felicitar per aquest ple que heu fet i bueno, la bona organització, la bona introducció que s'ha fet. Espero estar al nivell de que us ho passeu bé amb aquest discurs d'entrada que no és pròpiament científic sinó que és més aviat humà. Dit això, bueno, comencem. Doncs el primer tema Uh, és intentar posar-nos en context en què el dia a dia doncs, uh, suposa molts canvis i aquests canvis moltes vegades a l'hora de tenir-los que gestionar suposen conflictes. I aquests conflictes sembla que siguin tan complicats que s'han començat a mitificar. No? Llavors una mica intentava amb aquesta presentació doncs, de desmitificar el que no puguem gestionar aquests canvis perquè hi ha manera de fer-ho. En segon lloc, és dir, de que aquests canvis els estem vivint cada dia des que naixem. Doncs naixem i tenim canvis físics, no? anem creixents, anem fent més alts, comencem a caminar, però tenim molts canvis psicològics i molts canvis que venen vinculats amb l'aprenentatge. Per tant, podem dir que el canvi es pot gestionar, igual que es gestionem l'aprenentatge. Llavors és cert que quan anem canviant, de vegades doncs els canvis són volguts i de vegades aquest aprenentatge doncs no és tan volgut no? i per tant podem dir que hi ha un aprenentatge dolorós. El que és cert és que tots nosaltres no estaríem aquí si no haguéssim fet una sèrie de canvis i per tant una sèrie d'aprenentatges que ens haguessin ajudat a que anem evolucionant i que anem innovant. Cada petita aprenentatge que tenim a la nostra vida suposa doncs, un creixement. I aquest creixement, una innovació, un canvi en les nostres vides. Per tant, el primer que hauríem de fer seria tenir un enfoc doncs, de la realitat, de la nostra realitat, amb una bona actitud, no? una bona actitud de que si hem arribat a on estem perquè hem anat canviant, doncs el canvi no és tan dolent, més aviat el canvi és necessari, forma part de la nostra existència és necessari poder canviar per poder créixer i per poder evolucionar però això quan per tenir aquesta capacitat eh, necessitem algú més no que és eh, doncs eh, tenir uns coneixements i tenir al mateix temps doncs eh, unes capacitats per poder per poder gestionar aquest canvi és a dir aquestes capacitats que van vinculades el saber en l'empresa, el saber treballar en equip, el saber liderar aquests equips per poder-los comunicar i al mateix temps el tenir capacitat de treballar-lo en conjunt. Per tant, saber-nos relacionar, saber-nos integrar. Què és el que forma part del canvi que ens complica una mica més el dia a dia? Doncs el més complicat són les relacions que tenim amb els nostres companys, amb els nostres comandaments, amb els nostres subordinats, i aquí és la part més crítica a l'hora de poder desenvolupar o enfrontar aquest canvi. Però, per sort, les relacions les podem gestionar, podem aprendre i podem fer coses per poder-les millorar. I així ho han fet algunes empreses, perquè hi ha empreses que no han parat de canviar, que han anat aprenent, que han anat fent modificacions i que estan les primeres, no? són les, les que en el rànquing, en l'IBEX 35, o en diferents uh, uh rànquings de, de desenvolupament, són aquelles empreses que contínuament s'han reinventat i han anat posicionant-se més amunt. No? Perquè aquestes empreses tenen inquietuds, tenen necessitats d'aprendre, de trobar nous entorns i per tant poder-se desenvolupar d'una manera diferent. I per això ho han pogut fer perquè les persones que estan a dins d'aquesta empresa han tingut les capacitats per fer-ho. Així ens podríem trobar empreses, bueno, doncs una llista d'empreses que, hem, que hem posat tant aquí com podrien ser unes altres que han pogut anar posicionant-se amb bons resultats precisament perquè, eh, doncs perquè han fet això. S'han anat reinventant contínuament. Llavors, què podem fer per gestionar-ho? Doncs en primer lloc, l'actitud del mànager. És a dir, si hem de fer canvis, el primer que hem de tenir els que estan liderant aquest canvi és tenir una actitud de que un canvi és una oportunitat. Actitud positiva. Tot canvi sempre comporta coses bones i comporta aquest aprenentatge. No? Hem vist que quan érem petits amb canvis hem pogut evolucionar, hem pogut créixer, ens hem pogut fer grans, després ja no ens agraden molt no? aquests canvis, ja com comença a fer mal el genoll o aquestes coses, però el que sí que és necessari és que hem crescut i hem pogut eh, arribar als llocs on, on teníem l'interès de fer. No? Per tant, el primer és l'actitud del mànager. El mànager ha de pensar de que, de que quan hi han discrepàncies, quan hi han a l'hora de canviar, per tant, es modifiquen coses, hi ha diferents opinions, persones, que pensaran diferent en com fer-les. Doncs jo no ho faria, jo ho faria a mitges, jo ho faria a quarts... I aquestes discrepàncies, si les eh, treballem d'una manera conjunta, d'una manera oberta, doncs porta riquesa. I llavors, el primer que hem de pensar és que la discrepància és bona. No veiem que el canvi, per tant, el conflicte pot ser dolent, sinó que jo crec que és necessari que hi hagi conflicte per poder evolucionar, per poder créixer. I llavors, què és el que passa? Es generen reaccions defensives. Hi ha persones que no tindrà dins de la discrepància, no se sap separar el que és la situació del que és el conflicte, que són dues coses diferents, perquè ens trobem que la situació de necessitat de canvi és una situació determinada que es podria documentar, podria tenir una estadística, podria tenir un anàlisi documental i amb dades, mentre que l'emoció que em genera la, la discrepància ja no estem parlant d'una situació, estem parlant d'una emoció i això és el que costa de gestionar el canvi. A més a més, la nostra cultura ens ha aportat com que el canvi fos algo negatiu. Ostres, fa molts anys, veig gent molt jove, per sort també hi ha gent una mica més gran no? de la meva època, i llavors el que hem pogut, eh, antigament, fa uns quants anys, ens deien, no, no, una feina per tota la vida, no? el tenir això per sempre. No? O sigui, el canvi era com algo no volgut sempre, sempre es pensava que canviar no era bo. No? I aquesta cultura l'hem anat arrelant com que el canvi, a l'hora d'aplicar-lo en les nostres vides, en les nostres organitzacions, sigui dolent. Però normalment tot canvi comporta una nova oportunitat. Ens podem reinventar i podem tornar a gaudir i a disfrutar i a apassionar-nos de les coses noves. Per tant, es resumeix en que el canvi és gestionar emocions, en primer lloc. I llavors, a la gestió d'aquestes emocions el que hem de fer és, en primer lloc, saber i conèixer les nostres emocions. El tant, en primer lloc, els que lideren, però els que no lideren i formen part d'aquest canvi, sigui perquè els hi afecta o sigui perquè els hi toca acompanyar-lo, el primer que hem de conèixer és a nosaltres com ens afecta emocionalment, no estem parlant del canvi en concret, de canviar d'una tecnologia o canviar d'uns processos, sinó el que estem parlant és de com ens afecta aquest canvi a la nostra emoció, a com estaré jo davant d'aquesta situació. Per tant, el primer que hem de fer per modificar el canvi, per gestionar el canvi, és mirar-nos a nosaltres mateixos. Val? És en un mateix que és el que hem de fer. Llavors, la primera pauta jo les he resumit en vuit pautes, intentant agrupar-les al màxim perquè fos fàcil després d'intentar portar-la a la pràctica, serien vuit recomanacions. I aquestes vuit recomanacions, comença la primera, en dubtar de la nostra versió. Em van explicar fa uns dies en un seminari una persona que era experta i havia fet una investigació de, de com afecten les emocions a les persones i explicava que quan estem en una realitat, ara mateix estem en una, jo estic aquí explicant-vos unes coses, cadascun de nosaltres, aquesta realitat està composada de 400.000 milions de valls. Però cadascun de nosaltres només som capaços de processar 2.000 200, com a molt valls, una persona mitja. Hi ha persones molt intel·ligents, que no soc jo, que potser poden ser 4.000. No? però el normal, la, la persona, l'ésser humà, pot processar 2.000. A llavors, com aquesta realitat és de 400.000 milions i només podem processar 2.000, aquests 2.000 que ens fixem cadascun de nosaltres són aquells en què ens afecten més perquè hem crescut amb més sensibilitat sobre aquells temes. Si per a mi doncs, el color vermell m'agrada, doncs m'hi fixaré potser més amb el vermell que amb els verds que hi ha a la sala. I això no vol dir que no hi hagi verds, vol dir que perquè la meva, els meus coneixements, les meves vivències, m'han fet que el vermell m'hi fixi, doncs la meva realitat és una que no és completa, perquè només són aquests 2.000 bytes. Vale? Què vol dir això? Que quan hem de gestionar el canvi i quan posem i diem coses, donem verdats absoluta, absolutes, no tothom eh, pot veure-la igual. Amb la qual cosa, en comptes de pensar que els altres estan equivocats, que és el que acostumem a fer, perquè jo estic segura que jo he vist els vermells, doncs el que hem de posar en qüestió és si la nostra realitat és l'única. Per tant, en l'hora de la gestió del canvi, és sobretot... Crec que és el meu... Perdoneu. Perdoneu, tinc una alarma posada per un tema que em tinc a prendre i no m'he oblidat de pagar-ho. Disculpeu. Doncs el primer, com us comentava, era el que, el que hem de dubtar és això. Nosaltres tenim el 100% de la raó, la, la majoria de vegades no, no, i més quan ens diuen això, més quan, quan ens diuen que, bueno, que resulta que només som capaços de veure un trosset de la realitat. Tots som conscients, no sé, jo no sé si us ha passat a vosaltres, però a mi em passa que quan vaig a una reunió i estem un grup de 4, 5, 10 persones, quan acabes, la comentes i no tots ens hem, hem, vist el mateix, sinó que entre els que comentem la reunió resulta que cadascú s'ha pues, fixat en coses diferents. Amb el qual sembla ser que aquests estudiosos no? de, de, que han observat que hi ha aquests 400 milions de, de bytes o mil milions de bytes, doncs sembla ser que tenen raó. No? Llavors el primer que hem de pensar a l'hora de gestionar un canvi, una situació que no ens agrada, és a saber si la nostra realitat és l'única. I no qüestionis la de l'altra, primer qüestiona't la teva, número 1. Per tant, el teu punt de vista no és l'únic que és cert. Dos, no ens justifiquem. Ui, és que resulta que jo sempre ho he fet el millor que he pogut, no? Um, perquè si ens estem justificant és com que donem que com jo he fet el millor, millor que he pogut, doncs per què he de canviar? És a dir, si ja ho faig prou bé, no? segon, la segona actitud seria la de que sempre podem aprendre. Si ho hem fet el millor possible, doncs estava molt bé fins fa un temps, però ara pot ser que el millor possible sigui una altra cosa. I com som intel·ligents i perquè tenim la capacitat d'aprendre, doncs és qüestió de tornar a aprendre. Val? I llavors aquesta falta d'humildat, que ens falta de vegades per dir ostres, és que però pues resulta que això nou és que no ho sé fer. I sobretot els que ja tenen un càrrec, perquè dir que no ho sé fer de vegades costa. No? Doncs el primer que hem de fer precisament és dir no, això no ho sé fer però ho aprendré. Ho treballarem junts, conjuntament amb l'equip i conjuntament amb qui toqui, amb els col·laboradors. I d'aquesta manera segur que serà una actitud més positiva per afrontar aquest canvi. Tercer, Aquí he posat una, una imatge que és posar-se en la pell de l'altre. És a dir, que seria escoltar i comprendre per després ser corprès. Val? O sí, sigui, estem parlant sempre de, de per gestionar el canvi, que és el que puc fer jo, no el que han de fer els demés. Val? O sí, sigui, llavors, per el que primer que jo puc fer és, a banda d'acceptar que no totes les realitats són la meva i al, més, al mateix temps també saber que jo també puc aprendre, la segona és, ostres, i els demés? perquè pensen d'una altra manera. No? I llavors, posar les orelles i preguntar. I dir, bueno, pot ser que aquesta situació nova sigui necessària perquè bueno, quan diverses persones ho pensen serà per, alguna, bueno, per algun motiu. No? Llavors, intentar pensar i veure i preguntar posant en el lloc de l'altre, intentant no, per suposat, ja no anar... Eh, preveient quin és el comentari per tenir una reacció de debat, sinó més aviat de mentalitat oberta. El quart, què més puc fer jo? Doncs si jo sé que, que a mi m'agrada la música, doncs el que faré és poder tenir l'opció d'escollir la que m'agrada. No? Per tant, si jo puc doncs, canviar o jo tinc maneres de fer coses, i en aquest cas de fer les altres tres anteriors, només està en les meves mans prendre la decisió de de posar-me a fer-ho. Per tant, la quarta és que només està en les teves mans poder fer aquestes coses, les tres anteriors sí, si, si tu estàs d'acord. Perquè només canviaran les coses, jo no puc canviar la persona que tinc al costat, només puc canviar jo com em relaciono amb ell. Val? O sigui, per molt que pensem de que canviarem els demés, doncs no sé si ens hem de canviar més aviat nosaltres com ens relacionarem amb aquella persona perquè sigui una relació sana. Cinquè, abans us he avançat al separar el problema del conflicte. Moltes vegades barregem i quan tenim que gestionar el canvi barregem que hi ha dificultats no? i diem, ostres, és que eh, doncs això no sortirà, és que això té aquesta situació perquè aquell no me deixarà fer-ho. Doncs hem de saber separar. Tenim problemes, que els problemes, per suposat, hem d'analitzar-los amb una base d'evidències, per tant buscar quina és la, manera, la millor manera de poder-lo corregir, que és un, una manera de fer, però després tenim conflictes, que el conflicte només ho podem gestionar des de les emocions, val? que són dues coses diferents. Ho dic perquè sempre que anem a gestionar el canvi ho fiquem tot en un mateix paquet i barregem els problemes i posem com un problema a les persones. Les persones no són problemes, les persones són conflictives i aquest conflicte el que han de fer és gestionar-lo des de les emocions. Per tant, la primera cosa per poder començar a treballar serà crear un entorn de treball doncs, que afavoreixi doncs, poder estar bé. I això que sembla tan fàcil, ja ho sé que no és fàcil, és complicat, no? perquè gestionar les emocions no és fàcil. No? Jo aquí us he fet una, una petita resum de les tres emocions més bàsiques vinculades amb el, amb el canvi. No? que seria la primera la por. Ostres, és que em canvien això, em trobo una situació nova, no? Ara tinc que començar a fer una cosa que no sé fer. Ara pot ser els meus companys poden veure que, que, bueno, que no ho sé fer i pot ser que si no ho sé fer em jutgin negativament i a més a més que, que em deixin de tenir com a referent. No? Llavors aquesta por Uh, quan parlem d'emocions les hem de gestionar des d'algunes accions, no? que sempre és, com comentaven, no? posar-te la pell de l'altre, veure des dels seus ulls i a llavors intentar donar els arguments com és raonar, objectivitzar, donar garanties a aquella persona, aportar estadístiques o fer empatia perquè poder-lo ajudar a superar aquesta por. Després tenim la ràbia, la ràbia està vinculada a saber escoltar, a calmar, a disculpar, a comprendre i a tenir paciència. I per últim, la tristesa, és a dir, una vegada que la por i vist que no m'he sortit, que a més a més he passat a tenir ràbia, doncs acabo estant trist. No? Tot això són tres situacions, tres emocions que ens fan doncs, estar d'una manera poc eh, alineada a la gestió del canvi. I per què? Per què hem de gestionar aquestes emocions? Doncs les hem de gestionar perquè necessitem les persones molta comunicació. I aquesta comunicació no és només verbal, que també, perquè la part verbal és un 7% la que afecta l'individu aquest 7% és important. Tots hem de saber els motius dels canvis per poder-los entendre. Però aquella comunicació no verbal en el moment que m'ho estan explicant, en l'entorn que m'ho estan dient, amb el to que m'ho expliquen, em podrà donar, confirmar que el que m'estàs dient és cert o pot ser que el que tu m'estàs explicant, que allò que tu no em dius és el que jo entenc. És a dir, que moltes vegades el que comuniquem de forma verbal no es correspon amb el que es comunica de forma no verbal. I això és molt important. I en els comandaments han d'estar totalment convençuts que aquell canvi és important perquè si no la seva comunicació no verbal doncs fallarà. I faré només unes conclusions ràpides i acabo, que serien aquestes vuit. El primer, autoconeixement. El segon, qüestionar-me si la meva realitat o veritat, però qüestionar-la des de la humildat. Val? escoltar i aprendre, implicar-te en els canvis, tots, els que manen els primers, però tots els demés, separar problemes de conflictes, gestionar les emocions, creure que el que fas és el que s'ha de fer, has d'estar convençut i sobretot tenir la ment oberta de que, bueno, que enriqueix doncs la, discre la discrepància i enriqueix el canviar. I això és, bueno, això és positiu per a les persones, com hem pogut veure, i això és necessari perquè puguem evolucionar i no quedar-nos parats perquè la vida passa. No? I la vida passa i vol dir que o ens pugem o ens quedem doncs, llunyans no? d'aquest tren que continua, que continua la seva, el seu recorregut amb el món de les empreses doncs, eh, estem en contínua evolució, el món de les tecnologies estan doncs, anant molt ràpides i les persones hem d'estar de, allà, hem d'estar al costat, hem d'estar presents de del que passa d'aquest entorn i hem de saber eh, explicar des de l'emoció, és a dir, des de saber que la persona que està al costat com li afecta, com ho veu, perquè puguem trobar una bona solució amb la gestió d'aquest canvi. I per part meva, moltes gràcies per haver escoltat aquestes, aquestes diapositives. Moltes gràcies a tothom.